Us deia que aquesta tarda doncs, seria una tarda solidària. Si fa un moment estàvem parlant amb en Quique i en Toni, que s'havien proposat estar 48 hores pedalant a partir de dilluns per aconseguir gotes pel Níger. Nosaltres ara ens quedem a casa i aconseguim doncs, una ajuda per la gent de casa nostra, en aquest cas la gent que dorm al ras, i que tot el que aconseguiran, els diners que aconseguiran aquest dissabte des de l'Orfeó Lleidatà, aniran a parar a la Fundació Arrels. Així doncs, comencem amb el gerent de l'Orfeó Lleidatà, en Xavier Quinquillà. Què tal? Bona tarda. Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. I en aquest cas tenim també el pare Sunyol. Pare Sunyol, bona tarda també. Bona tarda. I per entre altres coses, perquè sabem que no ha passat bona setmana. Ara ja sembla que està més recuperat. Ja estic recuperant, sí. Molt bé, i sobretot suposa que amb força, no? Quan hi ha projectes d'aquestes característiques... No se m'acaba, aquestes forces no s'acaben mai. Perquè, clar, el tindre una proposició, en aquest cas de l'Orfeó Lleidatà, que sabem perfectament que arrastra un munt de gent, que aniran a l'auditori, que escoltaran la música, i que tot el que s'aconsegueixi anirà a la Fundació Arrels, és molt important. Són importants dues coses. Aquesta recaptació, evidentment, perquè això serveix per engrandir i per si els nostres recursos, i també pel que implica de difusió del que s'està fent, del que s'està treballant, que és el que jo agraeixo moltíssim amb el Xavier, ja l'he dit moltes vegades, no? Perquè és important que la ciutadania sàpiga i conegui doncs, en quina problemàtica ens estem afrontant en aquests moments de situació de crisi generalitzada, i que es anirà més aviat ampliant que no pas disminuint. Tant dues coses, aquesta, la recaptació, que això va moltíssim de bé, i després la difusió del que estem fent. Per què no ens explica una mica què és Arrels? Bé, Arrels, la intuïció d'Arrels és una mica la d'entrar dintre d'aquest forat fosc que és la marginalitat més profunda, no? O sigui, allà on les persones doncs, estan en una situació de buidor, d'abandó en tots els sentits. Hi ha una part d'aquesta ciutadania, són ciutadans com els altres, en les que es troben en situació de sense llar, en que es troben en situació de malalties tan terribles com és la de qualsevol addicció, amb les complicacions que això representa, amb el sentit de sentir-se rebutjats, desesperats, és a dir, no saben si realment se'n poden sortir o no. Necessiten que algú d'alguna manera els animi i els digui no, aquí no s'acaba la teva història, aquí ha de començar una nova història, i aquesta nova història és la de la teva recuperació, que implica no només una recuperació de salut, sinó una recuperació de dignitat que tu et mereixes i mereixes des de sempre, no? Doncs aquest sector de la nostra societat és el que volem treballar des de sempre. Per tant, volem que totes aquestes persones arrelin, per això diem Arrels, arrelin des del seu lloc on estan per anar avançant en la seva recuperació, perquè realment surti un arbre fort i robust de la seva vida fins a la seva normalitat total. I això ja sabem que és difícil, però aquest és l'intent. Cadascú arribarà al sostre que pot arribar, però nosaltres treballarem perquè això s'esdevingui i es produeixi. Fa dos anys hi havia una realitat, ara mateix existeix una altra. Arrels era coneguda, però ara és molt més per aquesta amplitud, no? de la quantitat de gent que ha hagut de trucar a la porta, no solament en aquesta fundació, sinó també en d'altres, per demanar doncs, allò que una mica de dignitat, un sostre per tindre i fins i tot un plat calent a taula. Ha vist aquest augment en aquests darrers anys? De fet, el dimarts passat vam celebrar el 15è aniversari i més, dèiem, d'Arrels Fundació, Arrels de Sant Ignasi. I per tant són 15 anys i més, perquè són 20 anys, i que hem pogut veure una trajectòria molt ampla de tot aquest procés. Abans ens trobàvem amb una població, amb un col·lectiu molt de la ciutat, molt del país, molt de casa. Ens trobem que s'ha sobreafegit altres col·lectius, com per exemple el col·lectiu dels immigrants, i en aquests moments també estem veient i lamentant que per la crisi financera generalitzada, les famílies que són normalitzades, que són les de tota la vida, les que vivien d'una manera senzilla, però vaja, amb dignitat, s'han quedat doncs, sense res, perquè no hi ha hagut treball, perquè s'ha acabat l'atur, i aleshores amb un procés de deteriorament familiar i de desesper importantíssim, no? I el que temem d'alguna manera
com temem dels immigrants que estan sense paper i estan instal·lats aquí i no saben com recuperar-se, temem doncs que aquest altre col·lectiu que està naixent ara, aquestes noves pobreses, doncs també acabin alguns, almenys alguns, i creiem que probablement bastants, doncs acabin també amb aquest forat d'un cert deteriorament i per tant d'una certa marginalitat, o sigui que entri dintre de la pobresa més profunda, i aquí ens hi hem de posar molt seriosament, no? Al principi dels principis, quan els primers anys no teníem un servei d'aliments com tenim ara, i de fet en aquest moment estem repartint durant el 2008, que tinc la memòria, clar, la memòria sempre es fa a casa de gener, no? Clar, nosaltres, només nosaltres, si no som les úniques entitats que ho fem, doncs hem repartit 53.000 quilos i hem atès a més de 2.000 persones, 2.300, 2.500, i per tant això ens espanta, de manera que aquell servei d'aliments que vam muntar fa uns quants anys, 4 o 5 anys, ara hem d'augmentar la dimensió, i si estàvem treballant sobre 150 metres quadrats, ara treballant sobre 400, per entendre's, no? Això significa què? Significa que hi ha una demanda que no està suficientment contestada en tot el sentit. Deixin també que em recordi a tota la gent que habitualment veu el Cafeïna que la setmana del 28 al 31 nosaltres anirem al Banc d'Aliments de Lleida, al que es troba el Polígon dels Frares, per veure com treballen i com arriben els aliments a diferents institucions i fundacions que fan aquesta petició. Ara hem conegut realment com treballen arrels, la força del pare Sunyol al costat de moltíssimes persones, però al capdavant ell, i en aquest cas com arribeu vosaltres, l'Orfeo, per poder col·laborar amb ells? Bé, simplement doncs, per coneixement, primer per vinculacions personals de gent de la casa, i després doncs, perquè la Fundació Arrels és una fundació que ja té una certa notorietat pública, que molta gent coneixem i valorem molt positivament tota la feina que fan, i que bueno, doncs, d'alguna manera des de l'Orfeo el que hem pretès és posar un granet més de sorra, d'una banda doncs, això, perquè puguin tenir una mica més...